gràcies, Carles, per haver acceptat la invitació al Fòrum Social Pere Tarrés a dirigir-nos unes paraules, i moltes gràcies, presidenta de la Diputació de Barcelona i alcaldessa de Sant Cugat, amiga, per voler-lo presentar i per voler estar una altra vegada entre nosaltres. Teniu la paraula. Mireu, quan vaig tenir l'oportunitat d'entrar en política, ho vaig fer de la mà de persones com el Carles Campuzano. Vull explicar que tenim amb nosaltres un representant polític, una persona formada i una persona que no es desentén mai del gra petit, perquè aquest gra petit és el que fa que les persones tinguin dignitat en la seva vivència personal. Per això estic molt contenta i molt honorada que el Carles m'hagi confiat aquesta presentació i us deixo doncs al seu Parlament amb tots vosaltres. Gràcies. Amb una primera consideració molt òbvia i molt evident, aquest matí en una sessió de treball que hem fet amb la Marina Geli a la seu del PDeCAT parlant sobre envelliment i estat del benestar, ho constatàvem, però la primera evidència és aquest canvi d'època en el que estem instal·lats i en el que s'estan entrecreuant la dimensió global dels canvis de fons que viuen les nostres societats, i no us entretindré, globalització econòmica, disrupcions tecnològiques, envelliment, augment de les desigualtats socials, canvi climàtic, diversitat en el si de les societats, que estan trasbalsant els sistemes socials i polítics del nostre món. Veiem les eleccions d'Itàlia d'aquest cap de setmana. Per tant, una transformació d'època a escala global amb les nostres pròpies transformacions a escala local. Algunes explicades per les transformacions globals i altres que tenen la seva pròpia lògica en la nostra dinàmica. No? De fet, el model europeu d'èxit, el model que es construeix a Europa durant tot el segle XX, als Estats Units durant tot el segle, també en el segle XX, és un projecte que està basat en un contracte social. Doncs bé, en la redefinició del pacte social, jo aposto almenys per tres dimensions d'aquesta redefinició del pacte social. Un que és la dimensió generacional del pacte. En el nostre cas, en el cas de Catalunya, hem construït un relatiu bon estat del benestar per la gent gran, però un pèssim estat del benestar pels joves i pels infants. Una societat que avui no inverteix en joves i infants, que vol dir en formació, educació i en incorporació al mercat de treball en condicions dignes, és una societat que està sembrant la llavor de que l'estat del benestar en el futur sigui un estat de benestar raquític. Que a més a més ens ha de permetre una cosa, trencar una de les frases més terribles que jo he escoltat mai en aquests darrers anys de la societat catalana, i no només de la catalana, aquella idea de que els fills veuran pitjor que els seus pares. No hi ha cap projecte de futur que parteixi d'aquesta afirmació, perquè el que estem convidant, i faran bé els joves, és a fer la revolució per impedir que això passi. I tercer element d'aquest pacte, que té a veure amb el que representa la Fundació Pere Tarrés, que té a veure amb el que en aquest pacte el paper del que denominem el tercer sector social en concret, i en qualsevol cas la societat civil organitzada, n'és fonamental. I segurament el debat no és ni menys estat, ni més societat, ni menys societat, ni més estat o més mercat, sinó que la lògica és la de la col·laboració entre l'estat, el mercat i la societat. Forma part dels ingredients del nou pacte social i per tant hem de ser beligerants defensant el model de concertació de la iniciativa social dels serveis públics vinculats a la prestació d'atenció i cura de les persones. I aquí tenim un enorme recorregut a desenvolupar. Convençut també, i en aquest sentit, incorporo dos elements més en aquesta reflexió. Un, que és el potencial de creació de llocs de treball en l'atenció a la cura de les persones que té el tercer sector. I que en el cas català i en el cas espanyol estem lluny de les ràtios de creació d'ocupació en aquest sector respecte a altres societats. I aquest és un sector d'una important capacitat de creixement d'ocupació. Per tant, totes les polítiques que tendeixin a enfortir el tercer sector, que reconeguin el paper del tercer sector en la provisió de serveis, en la seva de creació d'ocupació, tot allò que faciliti que més joves s'incorporin a les dinàmiques socials del tercer sector, ens interessa en clau de construir una idea de país cohesionat d'un sol poble. Acabo. Crec que, malgrat, dèiem,
deia l'Oriol en la seva introducció, deia jo també d'un moment d'una certa perplexitat, d'una certa preocupació. El país, si alguna cosa ha demostrat al llarg d'aquests anys, és que el país existeix, que hi ha país, i que el país és molt poderós, que el país acaba sent més poderós que les seves pròpies institucions a vegades, que té una enorme capacitat de resistència, que en el país hi ha una enorme energia, i que aquesta energia la necessitem orientar-la a repensar, a refer, a reconstruir, a rellançar un projecte de país que sigui potent, que sigui capaç de donar resposta als desafiaments que tenim plantejats. Jo crec que ho podem fer, crec que tenim l'obligació de fer-ho i que com menys temps tardem a posar-nos a la feina de posar en marxa aquest projecte, millor per al conjunt dels de catalana. Estic segur que la Fundació Pere Tarrés hi serà. Jo res més i moltes gràcies.